Vale. Comencem amb el plexe solar. El plexe solar el trobem més o menys entre aquests dos dits, baixant en línia recta, i en aquestes articulacions que hi ha aquí, com si volguéssim anar amunt. I apretem. N'hi ha prou amb això. Ho repeteixo. Ara passem al trigèmin. El trigèmin amb el dit pla, des de dalt a la punta del dit, és a dir, aquí hi hauria l'epífisi, doncs des de l'epífisi fins a baix de tot. El cervellet, més o menys, això depèn també de cada peu, però seria aquest coixinet que fa el dit gros, des d'aquest coixinet fins a baix, a l'articulació. Un cop l'hem llegit, també podem fer-ho amb els dos dits. El tàlam. El tàlam el trobem perpendicular aquí al dit. Hem de fer una pressió moderada i aguantar sense moure fins que el pacient ens diu que ja l'hem trobat. L'hipotàlam és a sota del tàlam